Doncs molt bé, gràcies per comptar amb mi per aquesta trobada. Espero que pugui resultar-vos útil no el que pensava explicar, perquè el que pensava explicar no serveix per al que m'estan convidant a desenvolupar, perquè jo havia preguntat una cosa sobre què anomenem barri, que és un tema interessant, o bàsicament per què serveix al carrer, a part d'anar i tornar a treballar o de comprar, però clar, si la pregunta és si podem existir sense els altres, clar, la qüestió és una qüestió filosòfica i d'ampli espectre i, de fet, implica les altres dues qüestions, perquè en definitiva el barri i el carrer són espais de copresència, de convivència, on queda manifest fins quin punt estem amb els altres. Altra cosa és que podem imaginar-nos sense els altres. Però, clar, la pregunta és francament estranya. Si podem existir sense els altres. Bueno, a veure, jo treballo en ciències socials. Des d'aquesta perspectiva és que la pregunta no té cap sentit, bàsicament, perquè per qualsevol de les disciplines que conformen aquesta mena d'àmbit, l'ésser humà és un ésser social. Per tant, és a dir, no pot existir sense els altres. Inclús no pot existir ni tan sols si no és contra els altres. No sé si m'explico. O sigui, per entendre'ns, la idea de que alguna cosa... Atenció, la idea de que alguna cosa... No se sent bé? Bueno, el que dic és que, a veure, nosaltres, els científics socials, no tenim cap interès per les persones. No ens interessen les persones. Les persones, si de cas, li podrien interessar la psicologia, que és la disciplina que, bàsicament, tracta els individus en tant que tals. Però la sociologia o l'antropologia, inclús crec que la història, no poden concebre que els individus puguin existir individualment. Perquè, com dic, el que ens interessen no són les persones. Nosaltres no estudiem l'ésser humà. Estudiem, bàsicament, les relacions entre els éssers humans. La qual cosa implica, per definició, que un ésser humà no pot existir, sinó com la conseqüència, en tant que ésser, com la conseqüència de la relació que manté amb els altres. O sigui, a veure, ja que esmentava la meva, diguem-ne, especialització com a professor d'una determinada assignatura, doncs la qüestió està clara. Quan intento explicar fins quin punt les conseqüències de la reforma religiosa han sigut determinants per una mena, diguem-ne, d'il·lusió, d'efecte, no sé si dir efecte òptic a propòsit dels éssers humans, és bàsicament per dir-vos que, en definitiva, el que va implicar la reforma és la convicció de que l'ésser humà, que l'individu podia ser un ésser immanent. És a dir, que podia existir en tant que ell mateix. És a dir, l'individu entès com a massa corpòria amb rostre humà, però també les col·lectivitats que es pensen en termes d'individualitat, els pobles, no poden existir sinó com a conseqüència de la relació que mantenen els altres. Això implica un punt importantíssim. És a dir, no és que siguem, diguem-ne, no som individus que es relacionen. És a dir, no existim abans de la relació que establim amb els altres. ¿Se pilla esto o no? És a dir, és que és important. O sigui, la idea de que tu pots existir abans de la relació que mantens amb els altres és inconcebible. És a dir, no és que nosaltres existim en relació als altres, existim com la relació als altres. ¿Sí o no? A ver si vamos a aclararnos ¿sí o no? Clar, perquè en tant que treballem en termes socials, no podem entendre que hi hagi cap unitat ni amb ciències humanes, ni amb ciències de la naturalesa, ni enlloc, en què cada una de les unitats sigui la conseqüència de la relació que manté altres, que manté amb els altres, amb les altres. És a dir, no hi ha coses en relació, sinó relacions entre coses. Per tant, una cosa, qualsevol, un individu, però qualsevol cosa, existeix com a conseqüència d'un sistema classificatori que funciona a partir, bàsicament, de correspondències. No existeix, és que no pot ni tan sols ser pensat. És que ja està, és que s'ha acabat la intervenció, no sé què voleu que digui més. O sigui, us veieu o no? És a dir, la il·lusió de que tu existeixes en tant que ésser
que pot existir sense relacionar-se amb els altres, és que no té sentit, bàsicament, tot repetir, no és perquè no puguis relacionar-te, no és que no puguis ser un ésser social si no és a partir d'aquesta relació, sinó és que ni tan sols et podries pensar. Ja està, no sé, ara què més, què voleu que expliqui? O sigui, per entendre'ns. Per això també val, diguem-ne, per als pobles, per les unitats col·lectives. Un grup humà, una ètnia, per exemple, un grup, un poble, només existeix com la relació amb un altre poble. No pot existir per si mateix. La idea segons la qual un grup humà pot existir per si mateix com a conseqüència de la seva pròpia biografia, bàsicament és una il·lusió romàntica que ningú defensaria ara per ara d'una manera seriosa. Per tant, qualsevol unitat individual, amb el sentit de psicofísicament parlant, com a col·lectiva, en tant que col·lectiu, només pot existir bàsicament perquè és la conseqüència de la relació amb una altra, relació que pot ser, evidentment, d'ordre conflictiu. És més, que sol ser d'ordre conflictiu. Per tant, ja està. No sé, o sigui, és que per això, hòstia, des de l'època de Vygotsky, si un nen, per exemple, no es comuniqués, no desenvoluparia competències intel·lectuals mínimes. És a dir, no es tracta que els nens parlen perquè pensen. Pensen perquè parlen. És la comunicació, la matèria primera, l'alfa i l'omega de qualsevol tipus de consideració en relació a qualsevol cosa. Per això val per l'ésser humà, però també val per, no sé, per al sistema solar. Una unitat de l'univers, un planeta, un satèl·lit, jo què sé, el que vulgueu, bàsicament existeix com a part d'un sistema, en què existeix bàsicament com la relació amb els altres elements d'aquest sistema. Per això valdria per qualsevol cosa. Si veiéssim un color, no veuríem cap color. El que veiem no és un color, veiem la diferència entre dos colors. Sí o no? O sigui, per exemple, un instrument que tingués una sola nota, el màxim que podia fer és ritmes, és bàsicament percussió, però no podia fer música perquè tu el que escoltes no és una nota, escoltes la diferència, és més el silenci entre dues notes. Per tant, sí, digues. Manel, jo potser entraria més en com són les relacions, no? Perquè actualment estem en una societat que està introduint les xarxes socials i on està prevalent molt l'individualisme, on jo puc consumir des de casa i no sortir de casa. Com em relaciono jo amb els altres? En què quedem? O estem en les xarxes socials o estem primant la individualitat? Perquè les dues coses és impossible. ¿Lo pillamos o no? Home, o sigui, en tot cas, les xarxes socials serien la prova de fins quin punt depenem dels altres. Bàsicament perquè no pots fer xarxa en tu mateix. Home, atenció, sí que la pots fer, perquè aquesta idea no només fa referència als individus en relació a altres individus, sinó a l'individu en si mateix, perquè també l'individu és divers i també ha de comunicar-se en si mateix per existir, i no sempre d'una forma pacífica. El que deia Antonio Machado, yo vivo en paz con los hombres y en guerra con mis entrañas, o el que deia Federico Pessoa, que era jo de a solas conmigo mismo sin tenerme por amigo. És a dir, tothom fa vida social amb si mateix, i evidentment una vida social que, com tota vida social, és conflictiva, però et posis com et posis, o sigui, la gent que està parlant per telèfon està fent vida social, la gent que està connectant-se a la xarxa està fent vida social i depèn bàsicament que a l'altre costat hi hagi algú. L'altra cosa és que la gent no es vegi físicament i no es trobi al carrer, que és un tipus específic de vida social, però això és una altra qüestió. El que hi ha ara són formes de convivència, formes de relació social que es produeixen en una mena d'espai abstracte, que és, en definitiva, una garantia que aquest tipus de vincle no patirà el malgastament que patiria en cas que les relacions fossin cara a cara, bàsicament perquè les relacions són purament metafísiques, en el sentit literal de la paraula, bàsicament perquè pots inclús canviar de personalitat en cada moment en funció de quin sigui el context en què et comuniques. Per això el que fa bàsicament és demostrar el que ja a la pràctica és evident, que justament en la mesura en què no podem ser altra cosa més que la relació que mantenim amb els altres, per força ens hem d'adequar a cada context, que bàsicament sempre ens reclamarà la nostra capacitat justament de demostrar que som, d'una forma o altra, pertinents, perquè si no serem impertinents. És a dir, en la mesura en què som conscients, vulguem o no, d'aquesta dependència que tenim en relació als altres, en relació amb els quals existim,
la funció, l'objectiu de l'ésser humà en qualsevol context, en qualsevol àmbit, és bàsicament un, que és resultar acceptable. És a dir, ser reconegut com a concertant. És a dir, l'objectiu de l'ésser humà en qualsevol context, conscient com és d'aquesta dependència dels altres, és quedar bé. Manel, fem una coseta. Ara que, si de cas que en Joan ens introdueixi una mica... Com ho veus? I després comencem a participar una mica més. Sí, us sembla bé? Va. Fa una mica difícil, no? Ara, després de Manel. Jo volia, potser, complementar, no? Ens podríem complementar i després podem... I esclar, realment la pregunta és difícil, no? Això si podem existir sense els altres. Jo pensava, evidentment... No, així, ara se sent aquesta distància? Va. Veiem, en Manel, evidentment, jo penso que el tema de l'existència, jo em centraré en el tema de l'existència des d'un punt de vista ètic, filosòfic, perquè és evident que no podem existir sense els altres, entre altres coses perquè naixem d'un pare i d'una mare, i si no fos per el pare i la mare, si no fossin per aquests dos altres ja no existiríem. Després és evident que tot el tema de l'alimentació, de la seguretat, etc, de la col·lectivitat. A mi potser del tema aquest, per complementar-ho, perquè estic absolutament d'acord amb el que diu el Manel, poder per complementar-ho a nivell de filosofia seria, si ens fixem en la paraula existència, és l'ex, el prefix ex és d'exterior, per tant som éssers oberts a l'exterior, i després amb ètica, jo només parlaré molt breu sobre això, amb ètica hi ha una qüestió molt interessant que és quina mena de relació tenim amb l'exterior, amb els altres, amb aquesta obertura cap a l'exterior, quina relació hi tenim. Jo aquí em sembla que hi ha una qüestió molt interessant que a mi em preocupa, jo em dedico a temes d'ètica aplicada i em preocupa especialment avui. A nivell històric hi ha com dues grans tradicions. En Manel segurament d'això en sap molt i després em podrà corregir perquè una d'aquestes tradicions que és la religiosa, ell és professor d'aquesta assignatura. O sigui, la qüestió ètica fonamental és si jo em relaciono tant amb l'altre, per què tinc algun deure amb l'altre, que a mi em sembla que és una qüestió molt important avui, per què tinc alguna obligació amb l'altre, si sóc un ésser obert a l'exterior i per tant l'altre és fonamental en la meva vida, aquí no només hi ha una qüestió de què és fonamental pel menjar, per la seguretat, etc, sinó fonamentalment el tema de les relacions morals, no? Quines normes morals en relacionen amb l'altre. Jo aquí em penso que hi ha una qüestió molt interessant, que després si voleu podem comentar, les dues grans tradicions, que se sol comentar que hi ha la tradició de Jerusalem, que aquesta és la que en Manel és expert en temes d'antropologia religiosa, i el que se sol dir la tradició de Londres o la laica o la positivista. A mi em sembla que això és una qüestió molt important, que una tradició diu jo tinc obligacions amb l'altre perquè si no marquem la llei i la moral ens matarem els uns als altres, que és això del llop contra el llop. A mi aquesta tradició porta la qüestió del deure i de la norma i de la llei, de la qual cosa avui en tenim una mostra clara, que és la imposició de la llei. La llei és allò que permet que puguem viure conjuntament. I jo, com que em dedico a temes d'ètica de l'àmbit dels serveis socials, em preocupa molt perquè cada vegada els professionals estan més, no només els estudiants, sinó que molts professionals, què diu la llei és el marc que ens relaciona amb els altres, etc., que és fruit d'aquesta tradició. A mi això em preocupa no només per la situació política que està visquent aquest país, de la llei, sinó també els mateixos professionals. Cada vegada més han trobat en professionals que diuen que la llei s'ha de complir, que què diu la llei, què diu el protocol, què diu el codi d'ètica, totes aquestes qüestions. I després, en canvi, a mi em sembla que hi ha una altra tradició molt interessant, que és aquesta la tradició de Jerusalem, que és aquesta obertura a l'exterior, aquesta obertura cap a l'altre. La meva responsabilitat cap a l'altre no és respecte al deure de complir la llei, perquè si no ens matarem els uns als altres, sinó el tema que a mi em sembla que és un tema important i no se'n parla mai en debats, que és el tema de l'estimació, de l'amor. Per tant, en la tradició de Jerusalem, fins i tot ell ens ho podria complementar molt bé en Manel, el tema de la religió entesa com allò que em relliga l'altre, com a obligació. A mi em sembla que aquesta és una altra tradició molt i molt interessant. Per resumir, perquè jo penso que el que hem de fer és debatre i parlar, jo volia fer aquesta petita aportació. Al final la qüestió era, podem existir sense els altres? És evident que no podem existir.
Això està clar. El que passa que poder aquí jo complementaria la pregunta, diria quina mena de llaços i d'obligacions tenim amb l'altre, no? Amb aquesta obertura cap a l'exterior. I a mi aquí em sembla, repeteixo, que hi ha dues grans tradicions. L'altre és aquell que m'amenaça contínuament. Jo em penso que aquí hi ha també una visió molt interessant sobre el tema de la llibertat, com que jo sóc lliure i l'altre també és lliure, aquesta cosa de la meva llibertat acaba on comença l'altre, i com que la meva llibertat acaba on comença l'altre hem de posar un límit, i aquest límit és la llei. I en canvi em sembla que hi ha aquesta altra tradició que se'n parla poquíssim, potser se'n parla poquíssim perquè com que sempre n'han parlat les esglésies, els capellans i el Vaticà, i això tenim com una al·lèrgia, no? I el laic ens sembla més bé. No ho dic perquè jo entre ells, els laics, hem rebutjat tota aquesta qüestió, no? I fins ens sona una mica fofa i nyonya, fins mig hipiosa, no? Però jo em penso que la tradició de Jerusalem que diu tinc obligacions amb l'altre, no pas perquè si no ens matarem l'un a l'altre, sinó perquè la seva rèvines, la seva presència, la seva mirada, la seva sola presència m'obliga a respondre-li d'una forma amorosa. A mi aquesta tradició de l'existència, per tant, del sortir cap a fora respecte a la presència de l'altre, a mi em sembla que és una qüestió molt interessant que s'està perdent, no només perquè la llei ho acaba obligant tot, sinó fins i tot en el tema dels debats, no? Aquesta agressivitat, aquesta relació amb l'altre com algú que estem en guerra, jo penso que es manifesta avui fins i tot amb les formes de llenguatge. Els debats a la televisió, que del que es tracta és de guanyar l'altre, d'imposar-te en l'altre, o sigui, fins i tot es mostra aquesta poca amorositat, em penso que fins i tot es mostra en el tema del llenguatge. Estem en un moment que el llenguatge no és el joc amorós per construir coses i desconstruir-les també, sinó que el llenguatge s'ha convertit en una qüestió això, la dialèctica. Em penso que això és molt hegelià, no? L'altre és algú a qui combatre, a qui guanyar, i en tot cas per crear noves coses, però sobre el qual has de passar, no? Jo volia només afinar aquesta qüestió de l'existència, com soc respecte a l'altre, aquesta sortida cap a l'exterior. A mi em sembla una tradició que s'està perdent i que potser ara que estem aquí, no? Que poder abans ho tenia això, no? El sortir, jo recordo quan era petit, el sortir a fora a casa, agafar la cadira i parlar amb el veí, la conversa era un acte amorós. I en canvi ara penso que ha guanyat molt Hegel, no? És un acte, jo veig també els debats de televisió, hòstia, me cansen, no? És una dialèctica, a veure si puc matxacar l'altre, guanyar l'altre, la confrontació, etc. No? Que no és que, jo em sembla que també és important, però potser hem perdut aquest acte amorós de sortir a la porta de casa amb la cadira i parlar amb el veí a través de festejar amb la paraula, no el debatre a través de la paraula. També em penso que amb la paraula no només podem debatre, sinó també podem festejar. Bueno, moltes gràcies. Déu-n'hi-do, ja tenim un rato per pensar només en això, Algú vol dir alguna cosa? Algú té ganes d'opinar o de fer alguna pregunta? Seria interessant, si podem participar una miqueta, jo crec que hi ha bastant de xitxa aquí per donar opinions i inclús preguntes. Respecte al que deies de la tradició de Londres, és que el micro intimida una mica. Ja, però bé. A mi també. Respecte al que deies de la tradició de Londres i la tradició de Jerusalem, una de les coses que dono voltes, aquestes coses que fem la gent de pensar cap on hem d'anar i no hem d'anar, a la Revolució Francesa, que hi havia el crit d'igualtat, llibertat i fraternitat, s'ha potenciat molt la llibertat en el que és el món capitalista, es va intentar potenciar molt el que és la igualtat en el comunisme, i aquest canvi de sistema que sembla que ara la societat reclamem, que la societat del segle XXI ha de ser diferent, poder trobaríem el fil o el deslliurador potenciant la fraternitat, que és una cosa que fins ara, de les tres potes del tamboret de la Revolució Francesa, hem deixat oblidada, no sé com... Perquè realment la religió ens ha fet molt malbé la tradició que ve de Jerusalem, Penso que ha sigut el que ha estructurat el poder juntament amb l'estructura militar la societat d'una forma piramidal absolutament
tancat i que et toca el pis que et toca i si has nascut a baix moriràs a baix i si has nascut a dalt iràs seguint. No sé com veuríeu de poder potenciar aquesta fraternitat que no hem fet fins ara. Jo he parlat molt ràpid, és que quan he parlat de la tradició, una petita explicació abans d'intentar respondre, després en Manel. Jo he parlat de la tradició de Londres, perquè algú pot dir això de Londres, què té a veure? No, de Jerusalem tot està claríssim, no? Perquè és la tradició que es diu de l'aliança, no? L'altre és important no perquè em pugui matar, ni tal, és la paràbola que l'altre és important perquè la seva sola presència, el seu dolor, el seu sofriment, en soc responsable, encara que jo no l'hagi creat, que em sembla molt interessant, no? O sigui, jo soc responsable de la gent que està morint en el Mediterrani. Jo penso que d'això ja només ens queda aquesta tradició de l'aliança, i a vegades ho penso perquè diuen la gent, quan estàs prenent un cafè en una terrassa o estàs fotent un bon dinar, un bon sopar, quan ve algú que et demana caritat, i et fot el sopar en l'aire, vull dir, no pots, al moment que està allà demanant tot així no pots estar tranquil. I al final pots pensar que tu no ets responsable de que estigui així, de que segurament hi ha uns serveis socials que s'han obrit, fins i tot pots pensar que és un gandul que no treballa, però no pots estar content sopant. No pots estar content. Aquesta remor moral a mi penso que té a veure amb l'aliança, no? Que està molt bé, passa que la tenim tan fluixa que un cop li hem donat i marxa podem continuar tranquil·lament, però quan aquesta intranquil·litat que tenim, tot i que nosaltres en termes així freds no som responsables de la seva misèria, ens en sentim responsables. Aquesta seria la tradició de l'aliança, l'altra només. I jo he dit la tradició de Londres, així és molt fàcil, sé que estic fent una simplificació perquè al final ens quedaria Atenes, no? Però de Grècia, no? Però deixem-ho estar. Sí, només deia allò de Londres només per explicar-ho, perquè esclar, jo he dit Londres que seria Hobbes, no? O Leviathan. Al final ell diu perquè hi ha la llei moral, perquè hi ha la norma, perquè hi ha l'Estat, hi ha la norma, hi ha l'Estat, perquè si no ens mataríem els uns als altres. Per tant, la llei i l'ètica és per protegir-me de l'altre. Són les grans diferències, no? Una és perquè l'altre l'estimo i l'altra és perquè me n'he de protegir. Londres és me n'he de protegir tal. La qüestió és, això que ho comento, jo evidentment a mi em sembla que de la revolució o de la fraternitat és el que té a veure amb l'amor, amb l'aliança, amb l'altre. Aquí després entraríem en coses molt maques, que estan amb el nosaltres, amb aquest tema de nosaltres que em fa molt gran, que és el tema també de l'alteritat, és que els altres que som com nos no tenim gaire problema. El nosaltres és una paraula molt divertida, perquè quan parles de nosaltres hi ha dos altres, els altres que som com nos i els altres que no som com nos. Els que no som com nos i tenim molts problemes tots, hasta jo, Aquesta és la gràcia, perquè els altres que són com nos, aquí no hi ha cap problema. Penso que aquí a aquesta plaça ningú tindria cap problema amb els altres que són com nos. El problema el tenim amb els altres que no som com nos, que aquí, a mi em sembla, que fins i tot l'ètica i la norma, gent que té altres normes, que té altres cultures, que fa la mutilació genital femenina, que pica la dona, que tot, ens costa molt amb aquest altre que no és com nos. Però a mi em sembla que en aquest punt, la fraternitat, l'amor, l'estimació és un punt d'encontre. O sigui, amb aquell altre que no és com nos, a mi em sembla que és molt difícil, la norma, la llei, la cultura, les normes culturals ens en distancien. Jo tinc la sensació, no sé això ara, en Manel, això del Lyotard, les comunitats lingüístiques, la gent molt diferent, en l'àmbit del servei social, quan ve gent, per exemple, amb el tema de la mutilació genital femenina, dius, hòstia, però com pot ser, no? Que, en canvi, sempre hi ha un punt d'encontre. És curiós, no són comunitats lingüístiques o ètiques o culturals absolutament diferents, sempre hi ha un punt d'encontre. El treballador social es preocupa per la nena i l'àvia estima la nena. Ho fem-ho més fàcil, el treballador social estima la nena i l'àvia estima la nena. El que passa que són dos contextos completament diferents, però fixa't que curiós, es troben amb la fraternitat o l'amor. És un punt que a mi em sembla molt i molt important, fins i tot per resoldre problemàtiques. Bé, o sigui, clar, aquí s'estan obrint tants temes i tan vertiginosos que no sé com els podem administrar. En primer lloc, per exemple, el tema que acabes d'esmentar de la caritat és ben interessant. La caritat és, si hem deixar-ho en termes ètics, és una prova més de fins quin punt tenim una relació d'obligació amb els altres. I en aquest cas, igual que la solidaritat, en aquest cas la caritat és clarament superior a la solidaritat, bàsicament perquè la caritat s'atorga a tothom, fins i tot si no s'ho mereix.
mentre que la solidaritat requereix que el destinatari la maregui. I l'altre tema és el tema de l'amor. O sigui, jo no crec que pugui existir una ètica de l'amor. És impossible, l'amor no és ètic. Bueno, no sé. I, evidentment, si hi hagués una ètica de l'amor, seria incompatible amb una ètica de la llibertat. És impossible estimar i ser lliure. Ningú estima volent, s'estima sense voler. Per tant, si tu estimes, no estàs donant a terme un acte de llibertat. Igual que odiar. O sigui, ja està, igual que pensar. Tu no pots limitar els teus sentiments o el teu pensament per raons ètiques. Penses el que penses i sents el que sents, et posis com et posis. Per tant, no pots regular la vida social a partir bàsicament, d'actes que no són bàsicament la conseqüència de decisions morals, sinó que són la conseqüència de les passions. I en aquest cas, clar, home, no sé què entens tu per amor, però l'amor és l'amor i creu-me que és qualsevol cosa menys ètic. No sé com, no sé si alguna vegada us heu enamorat, però ja em diràs tu. Hosti, l'única bogeria a la que ens donen dret, encara voldràs que sigui ètica, home, primera qüestió. I després el tema aquest, interessant, el que sí que tenim bàsicament és una cosa. Jo crec que els convocants d'aquest acte el que volien bàsicament és que contribuíssim a posar de manifest el que crec que per nosaltres és una evidència, que és que ens necessitem els uns als altres i és impossible existir, pensar-te, funcionar senzillament a nivell més prosaic si no és bàsicament a partir d'aquesta dependència que tens amb els altres, que és el fonament de totes les formes de vida social estructurada. És a dir, qualsevol forma de vida social estructurada implica la generació tard o d'hora d'un tipus de requeriment bàsic, que és la cohesió. O sigui, hem de tenir una cohesió entre nosaltres, encara que sigui per poder estar d'acord amb alguna cosa i poder funcionar junts. Aquesta cohesió, evidentment, sempre requereix un sentiment, que és un sentiment, en certa mesura, que pot arribar a ser passional i que és el de sentir que tu formes part d'alguna cosa, que no acabes en tu mateix. O sigui, que continues amb els altres, però, evidentment, amb aquells altres amb els que tu conformes una certa unitat. Un barri, per exemple, em deia en Berger que és una unitat sentimental. Dir al teu barri és com dir la teva llar. Una llar no és una casa. D'igual forma que un barri no és un veïnatge. Hi ha alguna cosa que et fa sentir que formes part d'alguna cosa, d'alguna comunitat, que et fa sentir que formes part d'alguna cosa. Però aquestes formes de cohesió que impliquen una identitat no poden existir en contra d'una altra. Et posis com et posis. És a dir, si tu ets un barri, bàsicament és contra un altre barri. I això, quan érem adolescents ja ho sabíem, tu. Home, no fem broma. Justament acabem de publicar un llibre sobre les fogueres de Sant Joan a Barcelona, que eren bàsicament una prova de fins quin punt les colles de preadolescents, ara no, evidentment, quan tenien dret al carrer i quan el grup tenien, existien, bàsicament, implicaven reconèixer la rivalitat, no amb altres barris, sinó moltes vegades amb la colla del costat, amb el que t'enfrontaves bàsicament a pedrades per la patilla i sense que hi hagués ni tan sols un fonament que donés lògica històrica al que estem dient. Hi ha festes populars que em semblen... Però totes les festes populars són bàsicament, per definició, violentes, perquè impliquen bàsicament l'enfrontament amb un altre. Sempre acaba morint algú. Evidentment, d'una forma simbòlica. I sempre hi ha un fonament històric. A mi em diverteix el cas dels blancs, crec que són els blancs i els blaus a Granollers, on realment van descobrir que és igual. Hi ha una part de la patilla, tu ets blanc i tu ets blau. Crec que és així, ja està. I no hi ha cap mena de fonament. És absolutament arbitrari. I això pot tenir expressions completament fonamentades en la lògica classificatòria, sense que hi hagi cap mena de suport. Evidentment que tu pots ser català i estar en contra d'Espanya, o pot ser del Barça i tenir un sentiment en contra del Madrid, perquè existeix contra el Madrid, no té sentit, si no. De fet, la programàtica política a propòsit de què serà del Barça quan siguem independents sembla una broma, però no ho és. Clar, qui serà el nostre enemic? Perquè si no tenim enemic no té sentit que siguem. Per tant, has de posar-te a algú, perquè ets la conseqüència d'aquesta oposició. Això és una qüestió important, perquè implica, per exemple, acceptar que la idea segons la qual hi ha una nació de la qual sorgeixen uns nacionalistes és errada, és al revés. Primer hi ha uns nacionalistes que s'inventen la nació que defensen, però primer són els nacionalistes, primer és el nacionalisme i després està la nació. L'extrem més delirant, però també més clar, és bàsicament el sistema horoscòpic.
en el que bàsicament a partir d'un criteri com podia ser a la data de naixement, tu pots establir que sent Sagitari tens bones relacions amb el Leo, però en canvi et pots matar amb els Aquari. En canvi pots fer negocis amb els Àries, o amb els Càncer. O sigui, jo què sé, però sempre hi ha aquesta mena de lògica que implica que només pots existir contra un altre, que si no té cap sentit. És a dir, no és que tu existeixis i la teva existència implica un conflicte amb un altre. Primer és el conflicte, i és el conflicte el que genera justament l'altre. Però també genera tu, que existeixes justament com a conseqüència d'aquest contrast. Escolta'm, això no sé si sembla un joc de paraules, però de bo que si ho penseu és de sentit comú. Torno a repetir, no és que hi hagi un conflicte entre dues identitats. Les dues identitats són la conseqüència del conflicte que les enfronta. Sense aquest conflicte no hi ha identitat, és impossible, des del punt de vista estrictament lògic. En aquest sentit, no hi ha res que cohesioni més que el conflicte. O sigui, escolta'm, això, primer, perquè cohesiona aquells que d'una forma o altra se senten part d'una unitat i també cohesiona els altres que existeixen justament perquè tu t'enfrontes amb ells. Però sense aquesta mena de relació polèmica conflictiva no existiria ni l'un ni l'altre. O sigui, per això és curiós que quan més ens semblem, més en conflicte estem amb gent que pràcticament és igual que nosaltres. Justament perquè és igual que nosaltres ens mantenim a distància a costa del que sigui, encara que sigui inventant-nos la nostra identitat. Perquè, evidentment, tota identitat és inventada, no pot haver identitats naturals. Això, bàsicament, per al que fa formes estructurades de convivència, en el que qualsevol unitat, sigui la que sigui, sempre existirà igual, sempre existirà front d'una altra. I escolta'm, i això no implica excepcions. És a dir, si eventualment totes les variants, tots els segments en lluita, en conflicte, en guerra del món de sobte rebessin l'agressió, la presència d'un nau extraterrestre, s'unirien bàsicament perquè trobarien un enemic millor, si em permeteu. Hi ha una pel·lícula que segurament heu vist, que és Abierto hasta el amanecer, en què un capellanot més aviat purità rep de sobte la trobada amb uns criminals perillosíssims. Finalment acaben units perquè descobreixen que hi ha una entitat encara més perversa, que és la d'aquells de diables que fan que aquests dos enemics s'uneixin contra un enemic compartit. Però si no tens enemic és que no vas enlloc. És més, a la vida el fonamental no és triar un bon amic, és triar un bon enemic. No te'l podeu comer, però t'ho dic en sèrio, que va com va. Això, bàsicament, en el cas de grups cohesionats. Per exemple, una família, un barri, per exemple, una nació, per exemple, una associació deportiva, jo què sé, qualsevol. I inclús tu mateix, tot repetir, que tu t'existeixes, bàsicament, en funció d'una xarxa de connexions, com un feix, en què hi ha amics i enemics, i el que et vincula amb els teus amics, bàsicament, és compartir un enemic. Un enemic, evidentment, això no implica que ningú es faci mal, no sé si algú m'entès malament. O sigui, és que no sé això del conflicte, no sé això, diguem-ne, de resolució de problemes. Jo crec que el que s'han de fer és provocar problemes, no resoldre's, no va en broma. O sigui, això ho dic completament en sèrio. No, el que s'ha de fer és provocar... Deleuze deia que un problema mai és un obstacle. Un problema és la superació d'un obstacle. Per tant, clar que han d'haver-hi problemes. Jo soc sindicalista i no he fet altra cosa en ma vida que provocar problemes. Ja voldrien alguns que no provoquessin cap problema. Ara per ara a Madrid voldrien que no provoquessin cap problema a Catalunya. Per tant, estic clar, què passa amb els problemes? Quan estic parlant d'enfrontament, quan estic parlant de conflicte, no estic parlant de que ningú prengui mal. Estic dient, bàsicament, que hi ha una dinàmica, una dialèctica que està feta, bàsicament, de contrastos que són a partir dels quals es genera un ordre social fet d'empiolaments i desempiolaments. I no passa res. I una qüestió, i ara sí, i acabo. Una altra cosa són les formes de cohesió que no estan fonamentades en estructuracions socials, que són aquelles que ens permeten fer formes estretes i tremendament íntimes de vegada, i intenses, de vinculació social amb gent que no coneixem, que és la virtut que té el carrer, per exemple. I bàsicament, però que requereix cert tipus, diguem-ne, de situacions excepcionals. És a dir, en un determinat moment tots podem ser conscients de que podríem dependre d'un desconegut. I en aquest sentit hem d'acceptar que podem sentir-nos profundament cohesionats, encara que sigui durant un moment, amb persones amb les que no tenim cap altre vincle que no sigui el que genera una situació d'emergència. Tots hem viscut situacions en què hem requerit l'ajut d'un desconegut, amb el que podríem no tenir cap vincle, de cap mena, és a dir. I, evidentment, aquesta mena de pressupòsit està present amb el funcionament social. Per això, diguem-ne, espero
que agafem un pedo. És que vosaltres no us aneu de festa? Doncs justament la mecànica de la festa consisteix bàsicament en obligar-te a fer vida social amb gent que no coneixes i a la que molt segurament no tornes a veure mai més. Però que en certs moments d'efervescència social pots descobrir un vincle insospitat i tremendament intens en gent amb la que no tornes a veure mai més i de la que inclús podries enamorar-te. Ja sabeu, madre no hay más que una y a ti te encontré en la calle. Aquesta forma d'afinitat amb els desconeguts és important perquè per damunt d'aquest conflicte sempre hi ha una mena de lògica que diu que si aquests enemics que s'enfronten es trobessin en certes circumstàncies, igual descobrien que eren bastant més similars del que semblaven. No sé vosaltres, però jo estic segur que amb gent amb la que us porteu a matar, que l'enemistat no ha pogut resistir un gin tònic. Ja sé que sembla una broma, no, el gin tònic està bàsicament per això. Bàsicament, perquè de sobte, persones que podien no tenir res a veure, de sobte que descobreixin que hi ha un grau elemental, bàsic, groller, de vincle, que bàsicament és el que fa, escolta'm tu, no sé qui ets i tampoc m'importa. O més, sé qui ets, però realment tampoc m'importa, perquè tot i que no penses com jo, en definitiva, segurament algun dia podria necessitar-te a tu o algú, i amb que com tu és algú en qui no tinc cap vincle. Que és això el que fa, important, aquest elogi, bàsicament, del carrer, de la trobada casual amb gent que no coneixes i que no tornes a veure mai més, però qui sap si pot marcar la teva vida, i de la que, creu-me, depens. Perquè és una mica Londres i Jerusalem, no? No, que segur que estaria... El que passa que jo estic força d'acord amb tu, amb algunes coses no. Exacte, el que volia preguntar és, però el gin tònic no és Jerusalem? Continuant amb aquesta metàfora, o sigui, jo no defujo més que el conflicte, la problematització de les qüestions, perquè si no estaríem parats, no? Però quan tu dius, bueno, molt bé, o de l'enemic, al final és una qüestió, és allò diferent, l'altre diferent, evidentment la confrontació, podríem dir el diàleg, etc. Però quan tu dius, hi ha una cosa, al final, un substrat, que és el gin tònic, que és el vincle, és aquí aquesta la qüestió. O sigui, jo potser quan he parlat d'aquestes dues tradicions em sembla que potser Atenes els ajunta una mica, no? O sigui, no estic dient que la dialèctica l'hem de defugir, però que per sota de la dialèctica hi ha aquest vincle, i el gin tònic serien, no? I el gin tònic és dir, mira, malgrat totes... Perquè al final, com un amic, és malgrat totes les diferències, malgrat no ens entenguem, malgrat tu siguis unionista i jo separatista, collons, ets el meu amic i t'estimo, o t'aprecio, o ets el meu fill, no? Aquesta qüestió, no? Perquè només amb la dialèctica són mons diferents de confrontació. Quan l'altre és un altre, radicalment altre, i no hi ha cap vincle que m'uneix, és la guerra. L'altre no hi tens cap punt. O sigui, si no tens el gin tònic, hi ha gent que no hi té el gin tònic, O sigui, amb ètica hi ha gent que no té el gin tònic, ara continuant amb les metàfores. O sigui, el gin tònic, que jo n'he dit l'estimació, la fraternitat, el vincle aquest, l'estimació, no? Tu ets important per mi. No respecto potser les teves idees, no comparteixo les teves idees, però tu com a persona hi ha un vincle... Ja ho sé que és molt nyonyo, però t'estimo. Hi ha un afecte, no? Ets un vincle, ets important per mi. És el gin tònic. Amb la gent que et baralles, de veritat no te'n vas a fer un gin tònic. Quan no hi ha el gin tònic no hi ha cap vincle. És això el que... Hi ha una certa... Després l'únic vincle és la llei. No? I la llei que sempre hi ha un tercer que l'imposa, no? Que és la policia, la Guàrdia Civil, els Mossos d'Esquadra. És a això que em referia jo, no? Jo us animaria també, ja que estem en el marc de la regeneració veïnal, que aprofitem aquesta oportunitat que tenim en Manel i en Joan aquí per també fer preguntes i arrelar-nos més al territori. O sigui, tenim l'oportunitat de parlar del nostre barri, de les nostres relacions. Llavors, si estem gaire en l'abstracte, no? Jo crec que també podem parlar de com construir el model de barri que nosaltres volem i quines són les nostres relacions i ells ens poden donar una bona retroalimentació al respecte. Algú vol dir alguna cosa? Preguntes? Què? No? No fa falta ser del barri, No? Algú del carrer? No?
tan complicat, o sigui, per entendre's. Per això s'ha d'anar en compte amb aquesta mena de discurs sobre el racisme i tal i qual Pasqual. Escolta, què vol dir que ser veïns? Bàsicament vol dir que més tard o més d'hora trobaràs que no tens sal a casa. O sigui, no tengo sal, acaba de dir. I hauràs de trucar al veí del costat, que és un negre, un moro, un islamista. Oye, mira, perdona, es que tienes un poco de sal. O sigui, la qüestió bàsicament és aquesta. És a dir, aquí està la paradoxa, que aquells que d'una forma o altra sovint proclamen una mena d'antiracisme retòric, al capdavall que caldria veure què fan a la seva vida. En canvi, el tipus que va por ahí dient que la culpa tota la tenen els moros, segurament, al final acabarà dient, bueno, no, menos mi vecino, no, el meu veí és un tio, mira, aquest sí. Clar, perquè aquesta persona està convivint, perquè convivim, i evidentment això implica conflictes, ja que sé, ja està, és que no hi ha res més a dir. Es tracta bàsicament que entendre que estem junts, no sé què més vols dir que no sigui aquesta, i el que implica és que el que ha de fer-se bàsicament és generar espais de trobada, ja està, però acceptant que per exemple un parc públic és molt possible que els nens o els pares dels nens es queixin dels amos dels gossos i no pots fer res per evitar-ho. Perquè hi ha gent que té nens i hi ha gent que té gossos, hi ha gent que té gossos i que té nens i que s'emprenya amb els gossos quan baixa el nen i que s'emprenya amb els nens quan baixa el gos. És a dir, perquè la vida és complicada, però al capdavall no pots eludir una cosa, que més tard o més d'hora estem junts. Sabeu què passa? Quan proveges els nens que surtin al carrer, que és el que estem fent ara per ara, què passa? Que quan arriben als 14 o 15 anys, és que no paren a casa. I ahí te quedes, ala, ja està. I em passa tota la puta infància, amb el rotllo aquest, de fer-me, de posar-me a taekwondo i a tocar el piano i la mà... Hòstia, ara, mira, ara em passo el botellón directament, tu. No, clar, és que jo francament no sé què passa, no sé a aquest barri què li passa. Si el problema del barri, no sé, el problema dels barris vells, el problema del barri vell és que no hi ha convivència, el problema dels barris vells bàsicament és que estan tots mig gentrificats i estan en mans del turisme. Ja t'aneu, i el tanto que va de canto, perquè aquí més tard o més d'hora també us tocarà. Finalment el problema és que la gent no es parla. Jo no sé, jo veig pel carrer, no sé, i no veig que ningú s'estovi. El que estic dient bàsicament és que moltes vegades exagerem aquest tipus de coses. Jo crec que, jo no sé, jo tinc 3 filles i jo estic tant tot el dia al carrer, no sé, i sempre estic amb gent jove. Una altra cosa és que la gent gran s'està parlant que hi havia en la tele i que vegi sèries, però també pots, i al final acabes sortint, al final quedes. No pots evitar quedar. El que cal, bàsicament, és trobar espais com aquests, o sé, llocs on la gent es trobi, bàsicament perquè tampoc igual té altra cosa més important que fer, i al final, més tard o més d'hora, necessites prendre la fresca. Jo crec que, en definitiva, la qüestió està en generar espais, però això depèn dels urbanistes, i bàsicament dels urbanistes i dissenyadors que no tinguin alguna cosa en contra nostra. És a dir, que facin, bàsicament, espais públics que no siguin una venjança. Perquè el problema bàsicament és aquest, que la major part d'espais de trobada dissenyats estan en mans bàsicament d'autèntics, diguem-ne, no sé si dir, sociòpates, que bàsicament entenen que el que estan produint bàsicament són espais per ser fotografiats i acabats penjats en una pàgina web o una revista de disseny o d'arquitectura. El problema és aquest, diguem-ne, 4 columpios i 4 plantes i ja està. Ja està, perquè no és tan complicat. En canvi, com això no ven, en ordre a produir una ciutat, a vendre el producte d'una ciutat moderna i tal i qual, doncs aleshores automàticament això queda enfosquit, perquè l'important bàsicament no és que la gent es trobi. El que importa bàsicament és que hi hagi, diguem-ne, turistes i que la gent que vagi al carrer vagi a comprar, però no trobar-se amb els altres. Però la culpa no la tenen els veïns. I això, diguem-ne, i després tot això dels esplais, tu, diguem-ne, fora. Mira com els que no poden pagar-se un esplai i tal, no tenen més remei que tornar a deixar que els nens juguin al carrer. Això és el que explicava el llibre aquest de Fogueres, això de quartelar els nens perquè no estiguin al carrer, això és una catàstrofe absoluta. Però esclar, si d'entrada generem espais bàsicament per recloure les criatures i perquè no surtin al carrer fins que tinguin 18 anys, ja em diràs, o sigui, jo tenia, en ple franquisme, tenia més llibertat per estar al carrer que no ara. Perquè ara els xavals els hi administren tot el temps, se'ls deslliura del seu temps lliure. Llavors, què esperes? Si els eduques bàsicament en que el carrer és un lloc xungo on no podran aprendre més que coses dolentes, què esperes que facin de grans? El que acabaran bàsicament és passar-se la botellón i no deixar el carrer tota la nit, tot el dia. I en certa mesura caldrà entendre'ls. I després això, diguem-ne, de l'espai públic i tal, que entendre l'espai públic com un lloc, diguem-ne, de lloc superguai on la gent ha d'anar tot el...
rato somrient, encara que no sàpiga de què, i abraçant-se amb els altres, tio, no, jo... Si aquesta imatge, bàsicament, d'una mena d'ecumene, on la gent, diguem-ne, es va donant les mans... No, jo soc veí, jo quan veig que un veí entre l'escala dono una volta a la manzana per trobar-me amb ell. Atenció, no perquè no soc sociable, sinó perquè soc sociable. Clar que sí, o sigui, el problema bàsicament està en què ara parar... Hosti, no diguem, el tema de les terrasses. La paradoxa, bàsicament, és que estem lluitant contra les terrasses i ens caiem en tot quan no trobem una, que és que o sigui, jo no sé quin problema hi ha, jo veig, diguem, la gent a les terrasses prenent tal i... O sigui, de debò, quan parlem de convivència, de quin tipus de convivència estem parlant? Hi ha una mena, diguem-ne, de foc de camp permanentment activat, en què la gent, bàsicament, es dediqui a cantar si no en trobes darrere l'autobús, o sigui... Atenció, això bàsicament és la idea idealista de l'espai públic com un espai ètic. L'espai públic podria ser ètic, però el carrer, com l'amor, no. El carrer és la vida. I si hi ha conflictes, doncs trobes conflictes. I si hi ha pobres, trobes els pobres. I si hi ha putes, trobes les putes, i ja està. I aviam, ara, clar, si el que vols bàsicament és una convivència que estigui concebuda únicament per gent de classe mitja, és clar, el problema és que sobrarem tots. I molts de vosaltres també. Perquè ara, bàsicament, quan es parla d'espai públic, es parla d'espai públic per a la classe mitja. Sí. Aquests conflictes que ens trobem en l'espai públic, aquests conflictes que ens trobem a la via pública d'aquestes de convivència, no sé si són conflictes o no, però que en fem conflicte, la gestió d'això cal gestionar-ho, no cal gestionar-ho, però llavors què cal que tenir en compte a l'hora de la gestió de tot això? Doncs que això és el que hi ha. Sí, això és el que hi ha, és veritat. Això en Jordi ho diu contínuament, diu, com que és el nostre educador que va a gestionar l'espai públic, diu, és que no sé, jo no trobo que sigui un problema això, però hi ha qui li sembla un problema. Llavors, amb en Jordi li diem, bueno, doncs gestiona aquest conflicte que pugui haver-hi, no? I agafem les parts, no? I discutim sobre això, mirem d'arribar a acords amb aquestes parts per mirar, a veure, és això? No sé, suposo que sí. El problema és vostre, a mi que Jo també, a veure què dir. Jo no hi entenc d'espai públic, com que en Manel hi entén tant i tant, el que sona estrany, d'algú de fora, és això de gestionar, que entenc que és l'administració, de gestionar l'espai públic, no? Penses, Déu meu, si l'espai públic, que se suposa que és allà on no hi havia la gestió de ningú, no sé com... Perquè és que això sempre sona estrany, no? La gestió de l'espai públic, no? La mateixa expressió, no? Entenc que la gestió de l'espai públic, tant la gestió de l'administració, perquè al final és una persona de l'administració, no? L'espai públic es deu gestionar la gent que l'habita, no? Entenc jo? No sé com... No, jo... Sona estrany, no? Això de gestionar l'espai públic. Clar, com és un concepte polític... A veure, qui causa el conflicte? Qui causa el conflicte? Què t'hi jugues? Doncs feu-los fora, ja està. Tot de queda, ja està. I segur que saps que els joves i els pobres, tu, el millor que podeu fer bàsicament és que se'n vagin al camp o al Mercadona, per allà i per allà, un descampat, i ja està. I els pobres feu-los fora, que és el que es fa habitualment. Ja està, quin problema teniu? No permeteu que pugin el preu dels lloguers, tal i qual, contribuïu al moving immobiliari, i ja està, així és fàcil solucionar. Aconseguiu, bàsicament, que finalment el barri sigui un barri de gent amable i especialment ètica. Em sembla que la Tània vol dir alguna cosa més, no? Ja està bé? Ja no m'atreveix. Ja em Jordi. Moltes vegades el que fas és estar allà sentat. I els estàs mirant i només els que diuen que hi ha un conflicte, els que diuen que hi ha un conflicte, te veuen allà cada tarda sentat, així com estic jo ara, i s'ha acabat el conflicte. O sigui, és tan fort com això, de dir, estan els joves allà igual, fent el mateix. Si tu estàs allà, s'ha acabat el conflicte. O sigui, que al final no cal portar-los al Mercadona ni al campo, sinó que desdoblament d'una persona. O sigui, estàs tu i que estiguis en 10 llocs diferents, no? Però crec que és més, no sé... Jo el que veig és que estan tot el dia, és la queixa contínua. Vivim en un estat de queixa contínua. Vaig de queixar per tot. I si jo miro per la finestra i veig joves, ja em queixaré d'ells. Però si demà no hi ha joves, sinó que hi ha una terrassa, que hi ha gent passant-s'ho bé, també em queixaré d'ells.
perquè m'haig de queixar. I si passa el camió de la basura, també vaig de queixar perquè passa. O sigui... El pitjor que podeu fer és augmentar la plantilla de policia municipal. Ja està, no? Clar, és aquesta cosa del bon rotllo. Ei, abracem-nos. No, ja el que hi ha, tu. Ja el que hi ha, sí, clar. O sigui, la qüestió bàsicament és com mantenir, diguem-ne, la realitat a ratlla. Com fer, diguem-ne, que la realitat deixi de molestar. Bueno, i ja ho podeu fer. O sigui, envieu educadors de carrer, que abans es deia, especialistes, després envieu funcionaris, després envieu arquitectes, dissenyadors, i si tots fallen, envieu la policia directament i ja està. Que és el que fareu, el que es farà habitualment. Però és que el problema és que això no té solució. I, efectivament, en tant que no té solució, l'única cosa que pots fer és administrar-lo. I, evidentment, ho administraràs bàsicament en favor de que els que paguen més impostos. Una part important de la població d'Olot, o de qualsevol lloc, és que no són ni ciutadans. Llavors què? No són ciutadans. Si ja partim d'aquesta simetria, o sigui, gent que no són ciutadans, que no tenen feina, que quan tenen feina els exploten, joves que no tenen feina i no la tindran, ni casa, i tu el que demans bàsicament és que tirin les llaunes a la paperera. No sé, busqueu-vos feina, no sé, viviu a la misèria, no trobeu casa, però sigueu educats, home. Clar, sigueu cívics. O sigui, el que estic dient, bàsicament, és que hi ha una problemàtica davant de la qual no podeu fer res més que administrar-la. I la qüestió està que la idea que l'administració és neutral és indefensable. L'administració no és mai neutral, ni aquí ni enlloc. Atenció, i això s'ho han trobat els meus, entre cometes, a Barcelona. Amb el tema dels manters, clar, què fas? I el que et diuen els meus, que no tinc cap inconvenient de reconèixer que són aquells amb els que m'hi sento més a prop, diuen que què vols que fem? I han de reconèixer que no poden fer res. No poden fer res perquè el que hi ha és el que hi ha. Sí, entens? Tu no pots, mantenir a ratlla l'exèrcit d'aturats que provoca, bàsicament, una immigració destinada a ocupar els llocs més vulnerables del mercat de treball i que automàticament requereixen aquesta mena d'exèrcit d'aturats clàssic, que és el que tornem ara per ara. És que no pots fer... Pots fer el que pots fer, intentar d'una forma o altra calmar els botiguers, convèncer-los... Però què? És que... Doncs jo faré el paper de nyonyo. Jo estic d'acord, però també poden ajudar, ja ho sé que és nyonyo, però també poden ajudar la gent. Jo treballo en una facultat d'educació i psicologia i la funció dels educadors i els treballadors socials no només és gestionar l'espai públic perquè hi hagi calma en les botigues. També hi ha ajudar el nen maltractat, a la nena abusada sexualment, vull dir que també hi ha una qüestió que d'ajuda a la gent. Vull dir que això de també de veure els treballadors socials i els gestors de l'administració com la policia de les ànimes, vull dir que hi ha una funció. Vull dir que jo no sé tu què fas en aquest espai públic, però un noi de 14 anys que algú li ensenyi que hi ha altres maneres de gestionar-se la vida com la nostra, que estem aquí, i que després tu i jo ens anirem a una casa i que tindrem un sou i que ens ho passem bé, fins i tot parlant dels pobres, però és que hi ha gent que pateix molt, Hi ha gent que pateix, i aquesta gent que pateix hi ha gent que la pot ajudar i que l'ajuda, jo espero. Com hi ha gent que té malalties, hi ha un cirurgià, vull dir que jo espero que els treballadors socials, els treballs socials, no només controlin que... No, ho dic en el sentit vull dir que ajudeu també a la gent, i aquesta és una funció. Evidentment que això pot formar part del sistema, evidentment, com tu i com jo, que estem parlant aquí. Com tu i com jo, que estem parlant aquí, que formem part de... Ara bé, si algú que forma part del sistema ajuda a una persona de 15 anys abusada i maltractada i tal així, doncs és molt lloable, no? Vull dir, perquè tampoc no... Manel? No, és que jo em malentès. I a veure, mira, jo soc responsable d'un grup de recerca, un grup de recerca consolidat de la UB, de la Generalitat, que es diu Grup de Recerca en Exclusió i Controls Socials, que tenim un màster oficial que es diu Màster en Exclusió Social i que bàsicament treballa d'una forma gairebé exclusiva amb treballadors socials. Evidentment que estic d'acord amb tu. El que dic bàsicament és que sovint se'ns atorga
la tasca de fer d'apagar focs. I que en comptes de posar de manifest la condició estructuralment perversa del sistema que patim, es dediquen bàsicament a intentar alleugerir a les catastròfiques conseqüències d'un sistema que és el que ens paga bàsicament, perquè certament amb una mà fa una cosa i amb l'altra intenta alleugerir les seves conseqüències. Però prendre consciència d'això no implica que deixem de fer la nostra feina. Escolta'm, a veure, que no sé, jo vaig estar donant la cara contra el rei aquell de Bolònia, del procés de Bolònia, i ara estic coordinant el doctorat de la meva facultat. Què haig de fer? Respirar et converteix en còmplice. Però una cosa és que siguis conscient i altra cosa que t'agradi. És el que estic dient ara, clar, hi ha el que hi ha, però hi hem de fer el que podem fer cadascú de la manera més honesta que pugui, però que no prendre, diguem-ne, no deixar de veure fins quin punt això està emmerdat i que en definitiva, bàsicament el que volen és que mantinguem a ratlla el conflicte i siguem factor de pacificació. Ara, un cop assumida aquesta evidència, fem la nostra feina, com jo faig la meva feina amb un sistema universitari que detesto. Però, escolta'm, no sé, si voleu no complicar-vos la vida, el que heu de fer, bàsicament, és fer-vos budistes i anar-vos sobre la muntanya i començar... I això us convertirà encara en més còmplices que el que feu. O sigui, són dues coses distintes. Però jo el que estic dient, bàsicament, és que no hi ha res a fer, d'acord? Però una cosa és que no hi hagi res a fer i l'altra és que no s'hagi de fer res. Són dues coses distintes. Però és per prendre consciència de quines són les condicions en què treballem en relació a temes com el del conflicte urbà. Home, jo també, dintre d'aquest grup, hi ha un grup que es diu Observatori d'Antropologia del Conflicte Urbà, que justament parlem d'aquest tema. I nosaltres l'observem, però francament no tenim cap pretensió de solucionar-lo. Perquè tant de bo que hi hagués més conflicte, perquè implicaria reconèixer que hi ha un problema real i que aquest problema requereix solucions que no passen per enviar persones carregades de bones intencions i d'ètica a intentar una miqueta arreglar el que és una catàstrofe generalitzada. Però evidentment que estem d'acord, clar, faltaria més. I si jo no tingués la feina que tinc de funcionari tal, segurament podria treballar en una feina com la vostra. Jo què sé, i per tant res de que digui que és una crítica a la vostra feina, únicament és una mena de defensa del que seria la presa de consciència de les condicions en què es produeix. Però sí que això pensem moltes vegades, no? De dir, estic sobretot els que treballem en temes socials, no? De dir, estic aquí treballant en temes socials, en una societat que no hi estic d'acord, com tu dius a la universitat, no? I que sí que a vegades tens la sensació que la teva feina de pacificació no ajuda a que la crisi sigui més forta, diguéssim. I a vegades això sí que comporta certs conflictes amb un mateix, no? El que passa que també, i deixa'm perquè jo soc molt positiva, penso sempre que sí que la meva aportació, aquell granet de sorra, sí que pot visualitzar les coses de diferent manera. I també la manera de fer-ho, ho puc fer d'una manera o ho puc fer d'una altra, i per tant la manera de fer-ho també pot servir per millorar coses. Estem totalment d'acord, òbviament. També anem a animar un moment. Vull dir que si hi ha més gent que vulgui participar sobre aquest tema, perquè hi ha joves que no sé com ho porteu, el tema de que tingueu precarietat per un cantó i per l'altre cantó us diguin el que heu de fer. Res a dir? No, però no te'n vagis. No. Vale, tranqui. No sé si algú més vol entrar dintre de la conversa amb realitats d'aquí. Com ho veus? No? Tampoc? Carla? Ets l'altra més jove que hi ha. En Genís. Què dius, Genís? Com ho veus, va? Bueno, no sé. Jo, pel que fa referència que parlàvem de l'espai públic i tot això, que sí que és cert que entres en la contradicció aquesta com de que estàs apagant focs i que potser si deixessis que fessin més grossos es visualitzaria més un problema i que per tant es buscaria una solució més òptima que entraria segurament a passar amb el que parlàvem al principi de com s'ha de dissenyar l'espai públic, no? Perquè al final és el que crea conflicte. I llavors jo crec que també hi ha un tema que parlàvem molt amb en Jordi algun cop que anàvem a l'espai públic, que és el de percepcions, que moltes vegades no és tant com un problema real que existeix, sinó que és com la gent veu les coses. Llavors, els problemes que ens trobem molt en l'espai públic és
veiem un grup de joves, ja comences a malinterpretar i és molt més la percepció i el que tu penses que poden estar fent que no pas el que realment passa. Llavors, bueno, no sé, aquí també comences a connectar, jo crec, amb el principi de la xerrada de podem existir sense els altres, llavors com ens relacionem amb el nostre entorn, bueno, no sé. No pas per buscar polèmica, perquè no en sé gaire i no m'agrada gaire, però el que passa que jo penso que els dos extrems tenen... O sigui, estic molt d'acord amb el que dius tu, el que passa que penso que s'ha d'anar una mica al tanto, perquè en l'àmbit del treball social, que ha sortit aquí, jo penso que tan perillós és l'extrem de dir la política no té que veure amb mi, com veure-hi política excessivament, perquè jo en la facultat a vegades tinc l'experiència d'això que acabes de dir tu, de dir, bueno, a vegades, no sé, el dubte és de no intervenir perquè acabi d'explotar tot. Jo sempre comento de la meva facultat que qui vulgui fer, tots fem política, però qui vulgui realment aguditzar les contradiccions del sistema, no sé què, no sé quantos, que es dediqui a la política, perquè els treballadors socials, els educadors i els psicòlegs, els mestres, no sé si col·laboren, però al final hi ha gent que té problemàtiques, el que han de fer és ajudar, m'explico? Tu no pots dir, a veure si sóc un col·laboracionista i deixo d'intervenir a veure si tot explota. Si tot explota, què? Perquè hi ha gent que pateix molt. Evidentment que, m'explico, amb el discurs aquests hem d'anar molt al tanto, perquè evidentment que hi ha una qüestió política, però un treballador social, quan tu estàs en el carrer gestionant aquest espai, jo penso que el més important és si ho fas per ajudar a gent que viu situacions problemàtiques, que amb això ajudes a que el sistema, no sé què, bueno, poder sí, però si vols que això exploti, te diria, doncs, fes-te un partit i et presentes, no sé, busca altres fórmules, però no pas per la gent que, sí, aquests exclosos, és veritat, no? Aquests exclosos, perquè en última instància hi ha gent que pateix, infants maltractats, gent que està a la misèria, etc. I aquí és veritat que els serveis socials poden fer una funció de pacificació, però de pacificació del sistema, però també de pacificació, diguem-ho així, de les consciències i de la vida de la gent que està patint. M'explico que aquí hi ha una situació delicada que moltes vegades alguns treballadors socials ho viuen com de dir, bueno, estic això de col·laborant, no sé què, no sé quantos, bueno, poder sí, com el cirurgià està col·laborant amb la sanitat, amb la mala sanitat pública, però no se li acudeix de dir, a partir d'ara no operaré, que es mori la gent i així això provocaré un col·lapse en el sistema i veurem que tenim un tipus de sistema que no promou una societat saludable. I per tant, quan tu te'n vas allà que et vulguin operar l'infant, tu dius, no, miri, hem tancat el quiròfan perquè volem que tot això peti, perquè estem farts de col·laborar amb el sistema que promou una no sé què. M'explico, amb això jo penso que hem d'anar al tanto, però sí que estem... Haurem... Esteu donant com dues visions del conflicte. Tu l'estàs veient com el conflicte com un problema i en Manel està presentant el conflicte com el que està dient és provoqueu conflictes, porteu problemes perquè això fa que haguem de parlar i que haguem de buscar solucions. No? Entenc més com a creixement, com a possibilitats. Però estic segur que en Manel estarà d'acord amb mi que no està... Estic segur que Manel estarà d'acord amb mi que no està dient provoquem el conflicte desatenguent a la gent que té una vida molt malament. Estic segur que estem... Evidentment, un treballador social ha de fer sortir tot això que ell diu, evidentment, però no... El que passa és que quan parlem de l'espai públic ens podem trobar respostes polítiques que potser a vegades la persona que està gestionant l'espai públic són com contradictòries, com per exemple estem trobant a pobles molt petits a Catalunya on està prohibit jugar a pilota. Quan hi estem gent treballant a l'espai públic el que volem és que els nens estiguin i que les famílies estiguin a l'espai públic i l'utilitzin i estem com en contradiccions, no? Perquè això va en contra del que d'alguna manera la persona que està allà està intentant treballar. Jo entenc que el Genís anava més per aquí que no de dir desatenc una necessitat social o una situació... Però jo podria... Perdó. En Genís? És molt breu, però que a vegades potser és més com acompanyar el conflicte, no? O sigui, que sí que evidentment no parlava pas de desatendre, vull dir, és simplement com un acompanyament i fins i tot com per donar-li força de dir parlem-ne i posem-lo sobre la taula, no? Ara que s'està animant, però que d'aquí no gaire hauríem d'anar tancant perquè la Begoña Román ja està, no? A l'ambulatori
i això, bueno, que sense presses però que hauríem d'anar tancant. O sigui, és de sentit comú que si jo puc estar en contra de les orientacions del Pla de Bolònia, però jo em trobo gent que ve al despatx amb un problema de tipus administratiu, conseqüència, tal, i evidentment que el que faig no és putejar-lo perquè la cosa rebenti, és que és de sentit comú, perquè des d'aquest punt de vista qualsevol cosa que fem, respirar, que deia Bataille, ens convertiria en còmplices, perquè realment és així, respirar et convertir en còmplice, estar aquí d'una forma o altra i em convertir en còmplice, clar, jo què sé, agafar el cotxe per tornar a Barcelona em convertir en còmplice, clar, sigui el que facis d'una forma o altra t'involucra, per tant, no ens enganyem. Ara bé, escolta'm, però fes la teva feina. Fes la teva feina. Si, això és una cosa, des del punt de vista teòric, jo, per exemple, el que puc dir és que, per exemple, jo no crec que existeixi l'espai públic. Crec que és una ficció política, saps, Habermas, Hannah Arendt, tal, que no respon a la realitat i que és una forma justament de pacificar per la via discursiva del que abans era el carrer. El carrer, per definició, és conflictiu perquè d'una forma o altra no pot impedir que la realitat acabi aflorant-hi, perquè el carrer és allò que veus, és el que sura. En canvi, la idea d'espai públic té una connotació que automàticament suggereix desconflictivització, perquè s'entén que és un espai de consens. Però això és una palla... Amb això no fem res. Que jo us digui això no arreglen res. L'única cosa que bàsicament és, anem a pensar una miqueta en aquesta qüestió, no sé, siguem conscients de fins quin punt les cartes estan marcades, la taula està coixa i tal, però això no és incompatible amb que fem la feina que hem de fer, és que, i en aquest sentit, el referent, ja que parlem de cirurgia, és el House, el de la sèrie aquella televisiva que tots coneixeu, que bàsicament és un exemple del que és el que podríem anomenar la raó cínica. Crec que hem de ser cínics, en el sentit més noble de la paraula, és a dir, d'una forma o altra ens hem de veure complicats en causes en les que no creiem. Però això no es farà pitjors professionals, es farà com House els millors, perquè implica bàsicament un reconeixement, un distanciament. Això explica un autor que per mi és de referència, que és el Pierre Bourdieu, que ho explica molt bé, que la consciència que té el sociòleg, que evidentment no és neutral, no implica que deixi de fer la seva feina. L'important és que faci la seva feina conscient de fins quin punt ho és i fins quin punt la seva feina és una contribució a aquell sistema que d'una forma o altra ell mateix està com ho podríem dir, desemmascarant. Però això implica una contradicció i no hi ha forma de sortir-ne. És la prova, que realment és això el que ens fa més intel·ligents i el que ens fa més honestos, encara que pugui semblar una paradoxa. Com deia aquella cançó de la Boionera, con el trabajo bien hecho solamente el buey siente alegría. Si el que feu bàsicament la vostra vida, ja està, però escolta'm, amb això no farem res. Es tracta únicament d'allò que diuen, fer les coses críticament, que tampoc és tan complicat. No dius el pensament crític. Hosti, que un pensament que no pugui ser crític, clar, és el que diem, pensar només es pot pensar en contra, ningú pensa a favor. Pensar és pensar en contra. Per tant, si voleu fer la feina sense pensar el que feu, ja està, passeu a final de mes, cobreu, pim-pam, ja està. Ara, si us pareu a pensar, sabeu què passa? Si us pareu a pensar, aleshores el que fareu bàsicament és no parar. Bàsicament és perquè d'una forma altra entendreu que pot ser justament això, entens? Que pot ser, escolta'm, en confiança, ja que estem tal. Lo màxim al que podem aspirar és ser agents dobles, entens? Agents dobles. Que no descobreixin aquells que es paguen que treballem per l'enemic. Encara que sigui amb el dubte de si no serà al revés. De si no serà, si aquí estarem traint, no serà aquells a qui creiem servir. Però amb això no hi ha solució, és una contradicció i hem de viure amb ella. És més, és d'aquesta contradicció, d'aquest conflicte, del que aconseguim arribar a ser éssers morals. Hi ha una persona que ho vegi tot clar, ja sé, podrà ser feliç, però feliç és bàsicament cosa d'infeliços, ja ho sabeu, i no crec que sigui el vostre cas. Però jo què sé, fer el que podeu, com faig jo, i com que toma, i com... I a veure què sale. No, també si vols afegir alguna cosa per anar tancant una miqueta, no? Una última aportació? Ei, bones. Una última aportació? Sí? Anant una mica tot això que parlàvem de les prohibicions al carrer, de la gestió de l'espai públic i tot això, un pensament que tinc recurrent és que, òbviament, això és política i tenim els polítics que tenim, i una mica la generació del maig del 68 que cridava el prohibit prohibir quan
quan eren joves, un cop han arribat al poder ens han canviat el prohibit pel tolerància zero. Llavors, és la gestió d'això, no hi ha conflicte, tolerància zero, no podem jugar a pilota, no passegis el gos, no tiris no sé què, totes aquelles ànsies de llibertat, un cop han sigut a dalt, han dit, acabóse con todo, tolerància zero. Ens han canviat el lema una mica. Per això la culpa és de l'espai públic. No, o sigui, no vull... Ei, pensem-ho, va. Us imagineu que ara diguem aquest home i es barallem i que li digui venga, esto me lo dices en l'espai públic. A vosaltres, a mi la meva mare mai em va enviar a jugar a l'espai públic. I per cert, aquests dies a Catalunya es diu una cosa, que no és l'espai públic serà sempre nostre. L'espai públic sempre serà seu. El carrer és el que és nostre. Molt bé. Anem.